El Palma Futsal viatja avui a hora baixa cap a Barcelona. Demà toca un dels partits més complicats de la temporada. I al Palau Blaugrana no hi estaran tots sols. Avui de matí ja han partit els primers aficionats que els animaran des de la graderia. En total, entre avui i demà viatjaran prop d'un centenar de seguidors de l'equip mallorquí. El repte és tornar a casa amb 3 punts més que serveixin per avançar els Blaugrana a la classificació. Ara mateix, el Palma és el quart classificat amb els mateixos punts que el Barça, que és tercer. Al Palau Blaugrana els espera aquest jugador, a Joao. Li tocarà enfrontar-se al seu exequip per primera vegada. Després de 4 temporades a Mallorca, ara el brasiler vesteix la camiseta blaugrana. Assegura que és un partit especial per a ell i que li fa il·lusió jugar-lo. Manté molts amics a la plantilla del Palma, però diu que quan surti a la pista, les amistats quedaran a un costat. El seu exequip ara és un rival directe per a ell. La verdad que es un partido especial por todo lo que he vivido allí. Es un partido del que yo ya tenía apuntado en el calendario ese tiempo porque allí viví 4 temporadas muy, muy especiales y nada, espero disfrutar mucho de ese partido. Bueno, yo siempre hablo más con los brasileños de allí, ¿no? Y están siempre haciendo un cachondeo o algo, pero cuando dentro de la pista tenemos que estar serios y tenemos que buscar la victoria, que es lo más importante.